nostres. Un any més tenim l'oportunitat de demostrar a tot el món que som més que importants. Som necessaris i que som molt més que el futur d'aquesta festa. Som també el present. Sense els xiquets, aquesta festa no seria el mateix. Les rises, les mascletades al carrer, l'alegria que expressen en el seu somriure, l'emoció en els seus ulls la nit de la crema, amb aquest sentiment tot es veu diferent. Si hi ha moviment de xiquets al carrer, tot és especial. I els fallers hem de ser conscients que els xiquets han d'estar presents en aquesta festa. Hem de viure les falles des de l'infància i ja que els 19 dies de falles estan prop, nosaltres, avui, amb aquest acte, viurem les falles d'un lloc molt especial, els ulls d'un infant. Alcaldessa de l'il·lustríssim Ajuntament de Benicarló. Regidor de Festes i Falles. Autoritats. Dames infantils de les festes patronals. Falleres majors infantils i presidents infantils de les falles de la ciutat i d'altres localitats. Molt bon dia a tots. Sigueu tots benvinguts a l'acte d'exaltació de la Fallera Major Infantil de Benicarló i la seva Cor d'Honor. Avui és un dia de nervis. Un any més tornem a una de les jornades més emocionants, expectants i solemnes del calendari faller. Avui Benicarló torna a exaltar les seues màximes representants de la festa fallera, les encarregades de representar en cor i ànima aquesta festa tan benicarlanda. Elles, aquest matí, engalanaran l'escenari amb la seua innocència. Així doncs, per començar l'acte, rebem a l'estandard de Junta Local Fallera, acompanyat pel nostre president, Fede Guimerà i Ballester. Cridem els estàndards de les nostres estimades falles de Benicarló. Thank you.
La vostra presència en aquest auditori ha de ser fidel a l'històric testimoni en l'exaltació de màxima representació infantil de la ciutat, a qui per mèrits ha estat escollida. Molt pronte la seva persona presidirà l'escenari envoltada per la seva cort d'honor i l'admiració de tots els fallerets i falleretes per totes les virtuts que la coronen. Es fa saber a tots que per continuar amb la tradició i havent rebut l'aprovació de la Corporació Municipal, les comissions falleres de la ciutat han presentat les seues falleres, que han sigut les escollides per complir un somni més, que serà de segur molt especial per a elles, formar part de la cort d'honor de la Fallera Major Infantil 2019. Les xiquetes. Mar Rovira i García. Li porta a la banda el xiquet Iago Sánchez i Aiza. Castell, li porta a la banda el xiquet Nacho La Sierra i Magallón. Miguel. Li porta a la banda el xiquet Marc García Sala i Ortiz.
Zapater. Li porta a la banda el xiquet Hugo Roca i Caballo. Urquizu. Li porta a la banda el xiquet Marc Férez i García. Montolia i Serrat. Li porta a la banda el xiquet Iker Bertomeu i Lluc.
Aroa, Esteban i Barreda. Li porta la banda el xiquet Fran Martínez i Morales. Iago i Prades. Li porta a la banda el xiquet Marc Menacho i Pla. Li porta la banda el xiquet Pau, Vitanaje i Flors. Martínez. Li porta a la banda el xiquet Alejandro Genovesi Jiménez. Thank you.
està quasi complet i amb els colors que la representen donen pas a l'imposició de la banda a la nostra fallera major infantil. I per això sol·licitem la presència de l'il·lustríssima alcaldessa de la ciutat, Saro Miralles i Ferrando. Benicarlandos i benicarlandes, components de les comissions infantils de la ciutat, Benicarlos sencer vos fa una crida, perquè ja és hora que els xiquets vos presentem la nostra fallera, per tal que tots junts li donem els honors que el seu nom li mereix. Portant-li la insígnia la xiqueta Valeria Verge i Alberic i la banda el xiquet Guillermo Cucala i Ferrer, ens posem tots en peu per a rebre a la fallera major infantil de Benicarló per les falles 2019. Xiqueta Clàudia Verge i Alberic, acompanyada pel vicepresident de la Junta Local Fallera, senyor Ernesto Martín i Tolós. Il·lustríssima alcaldessa de la ciutat, vos demanem que en nom de la ciutat en la vostra persona representada procediu a fer pública i solemne imposició de la banda que acredita a la xiqueta Clàudia Verge i Alberic com a fallera major infantil de Benicarló. També li farà entrega de l'insígnia d'or de l'Ajuntament de Benicarló. President de la Junta Local Fallera li fa imposició de l'insígnia d'or de la Junta Local Fallera.
Moltes gràcies, Charo Miralles, alcaldessa de Benicarló. Clàudia, estem tots així reunits per oferir-te a tu i a la teua cor d'honor l'homenatge d'exaltació. Fa uns minuts vos han imposat les bandes que vos acrediten com les màximes representants de la festa fallera per als xiquets. Tu, Clàudia, des d'eixe mateix instant t'has convertit en la regina de tots els xiquets i xiquetes fallers del nostre poble que t'han aclamat com a tal. Viu-lo intensament i aprofita-ho al màxim, perquè aquest any et passarà en un obrir i tancar d'ulls. Les 11 ja formeu part de la nostra història i del nostre món. Descobriu com es viuen les falles des del vostre càrrec. Tindreu l'honor d'entregar el ram de flors a la nostra patrona, no només en nom de les vostres comissions, sinó en nom de tots els xiquets fallers benicarlandos. Però sobretot, descobriu el color dels monuments de la nostra ciutat, l'olor a pólvora després de cada mascletà, la germanor de les comissions falleres i en especial com se sent el calor del foc la nit de la crema, l'última nit de les vostres millors falles. Descobriu-lo, però sobretot, disfruteu-ho. Ara és el moment de les paraules de la persona encarregada d'engalanar la vostra figura. La mantenidora de l'acte va néixer el 29 d'octubre de 1999. Va cursar els seus estudis primaris al Col·legi Nostra Senyora de la Consolació, ESO i Batxillerat Científic Biològic a la Salle de Benicarló. Actualment estudia segon d'infermeria a la Universitat de València. Quan finalitzi la carrera, vol especialitzar-se en infermeria obstetrico-ginecològic per poder arribar a ser una gran matrona. És apassionada de la dansa. Ha cursat fins a tenir un grau que otorga la Royal Academy of Dance de Londres. La nostra mantenidora té un ampli currículum faller. Es va vestir per primera vegada de fallera quan tan sols tenia 15 mesos, a la falla Mercat Vell, de braços d'Antonio Castanyes. L'any 2008 va ser la primera fallera major infantil de la falla Nou Barri i l'any 2010 va tindre la gran sort de ser escollida fallera major infantil de Benicarló. Molt ficada dins del món faller, va tindre l'honor de presentar l'exaltació de la fallera major infantil de Benicarló l'any 2012. Com no podia ser d'una altra manera, és Nou Barri era com tu, Clàudia. Senyores i senyors, amb tots vostès, la mantenidora de l'acte, la senyoreta Eva Vicent i Marcoval. Il·lustríssima senyora alcaldessa de la ciutat, Charo Miralles, regidor de Festes i Falles, Ilde Añó, Corporació Municipal, Reina Fallera Infantil de Borriana, Fallera Major Infantil de la Vall d'Uxó, Fallera Major de Benicarló 2019, Clara Esteller i la seva cor d'honor, Falleres Major de Benicarló 2018, Maria Inagore, Reina de les Festes Patronals i Dames Infantils, components de la Junta Local Fallera, resta d'autoritats així presents, representants de les falles germanes, falleres i fallers, amigues i amics, molt bon dia a tots. És un gran honor prendre la paraula en un acte tan especial com és aquest, l'exaltació de Clàudia Verger i Alberic com a fallera major infantil de Benicarló 2019 i de la seva cor d'honor. I també és un veritable goig com a fallera poder-li dedicar a cadascuna d'elles unes paraules de tot cor. Per això,
Des d'aquí vull donar-vos les gràcies als que heu confiat en mi per ostentar aquest càrrec. Avui és un dia ple d'emocions per a tots nosaltres, però sobretot per a les 11 xiquetes que es troben sentades dalt d'aquest escenari, les quals comencen a complir el somni de representar el seu poble faller durant tot un any. Una experiència que molt poques persones tenen el privilegi de poder viure i jo em sento molt afortunada d'haver-ho compartit junt a unes grans companyes que van fer del 2010 un any inoblidable. Tot va començar gràcies a Martín García, conegut com el Maño, quan l'estiu del 2007 em va proposar ser la fallera major infantil d'una falla que acabava de néixer. Sense pensar-me un segon, no vaig dubtar en acceptar la proposta, convertint-me així en la primera representant infantil de la falla Nou Barri, i esperei que avui estic així. Aquell 2008 vaig estar envoltada de persones increïbles que em van ajudar a créixer com a fallera. La gent de la meva volguda falla, els màxims representants de les falles germanes, la meva família, destacant el meu germà Jordi, i una personeta a la que li tinc molt d'apreci, ja que sempre ha estat ajudant-me de manera desinteressada. Tu ja sabes quin eres. Gràcies a tots ells, vaig arribar a ser una fallera amb grans sentiments per les falles, que dos anys després va poder complir el somni que avui comença per a tu, Clàudia. Ara mateix sé com et sents, ja que jo, 9 anys enrere, vaig viure la mateixa experiència. El 2010 vaig tindre el privilegi de poder representar a Benicarló com a fallera major infantil. Com explicar una cosa tan inexplicable? Va ser un any molt intens, amb emocions molt fortes, on vaig enamorar-me encara més de les falles i de tota la gent que les fa possible. Ahir va ser, realment, on em vaig donar compte de tot l'esforç que necessita cada acte, per molt senzill que siga. I tot això és gràcies a vosaltres, els que us impliqueu i treballeu els 365 dies de l'any per tirar endavant, de la millor manera possible, aquesta bonica festa que tant estimem els fallers. Però no puc oblidar-me de l'important pes que tenen en la nostra festa els protagonistes d'aquest matí, els xiquets. Vosaltres sou el futur de les falles. Veure-vos tan implicats en aquest món des de ben menuts, aportant innocència, felicitat i dolçor, és una autèntica joia. Seguiu estimant-les i cuidant-les per molts anys més. També va ser un any replet de sensacions, com ja he dit abans, inexplicables. I no sols per l'amor i l'alegria que transmet la gent del poble en tot moment, sinó també per la companyia tan bona que vaig tindre. Em sento una persona molt afortunada d'haver compartit nombroses vivències amb Àlex Sánchez i Jesús Balaguer, president i vicepresident de la Junta Local Fallera d'aquell any, que junt a les demés membres d'aquesta entitat, totes les falleres de la cort i Junta Blanca, la meva fallera major i pel temps germana gran, van formar un meravellós equip que consolida una bonica amistat, que de ben segur perdurarà per tota la vida. Vos estimo. I és això el que teniu que fer vosaltres 11, estar sempre unides. Ja que a partir d'avui passareu molt de temps juntes. Heu de saber recolzar-vos les unes a les altres i disfrutar al màxim de la metxa que avui s'encén, perquè quan menys us donareu compte s'estarà apagant. I estic molt segura de que serà el record més preciat que tindreu de la vostra amistat. A mode d'exemple, permeteu-me que us conte una història que he imaginat per a tots vosaltres, però especialment per a Clàudia i la seva cort d'honor. Hi havia una vegada, en un poble coster de la Comunitat Valenciana, anomenat Benicarló, una xiqueta que somiava amb ser fallera. Era una gran amant de les falles i li encisaven els vestits regionals de la nostra terra, però mai havia tingut l'oportunitat de vestir-se amb un d'ells. Ella sentia admiració per totes les falleres i, fins i tot, de vegades imaginava que era una d'elles, que complia el seu somni. La seva il·lusió era portar-li un ram de flors a la Mare de Déu de la Mar el dia de l'ofrena, ja que també volia estar present en eixa tarima on cada faller passa per deixar les seues flors. Llavors, un any, en plena festa fallera, va pensar en agafar unes quantes floretes, fer el seu propi ram i, una vegada finalitzat l'acte, deixar-lo al costat de la resta.
Recorregué el poble sencer fins que va trobar les 11 flors perfectes per l'ocasió. Començà el seu recorregut. Trobà uns bonics clavells de color roig que li recordaren el gran foc característic de l'escut de la falla Benicarló i en va agafar un. Va continuar la seva recerca i pel camí es topà amb una sènia amb cadufos. Aquests estaven acompanyats d'unes precioses hortènsies, de les quals la xiqueta s'enamorà i hagué de tallar un grapadet. Avançà un poc més i es va trobar amb unes meravelloses paperines. Va pensar que una d'aquestes li combinaria amb la resta de flors que havia agafat i quan anà a replegar-ne una, va veure un grill molt graciós que semblava que la guiés cap a un altre lloc. La xiqueta, que era ben curiosa, el va seguir fins que aquest s'amagà dins d'un embut. I quan va alçar la mirada, va veure que davant d'ella hi havia una peònia blava que es trobava prop d'una orquídea lila. Com li paregueren unes flors molt alegres pels seus colors, recollí les dues sense dubtar-ho. Continua caminant i arriba al Mercat Vell. Ahir hi havia una paradeta que venia tota mena de flors, però una en especial li crida molt l'atenció, un lliri que acaba comprant. Seguidament, al costat del mercat es trobava plantada una carrasca molt gran, que va voltar per seguir el seu camí. Al costat d'aquest arbre gegant, va haver una gerbera perfumada, que també afegia el seu ram i continua caminant un poc més. Tot i seguit, va sentir-se tota una conqueridora, ja que passejant s'adonà que a les afores de la seva localitat hi havia una barraca. Aquesta casa típica valenciana comptava amb un banc de fusta, on es sentà per descansar un poc i beure aigua. Una vegada asseguda, es va fixar en uns cosiets que es troben a l'entrada, amb dàlies i tulipes. I com no, prengué una floreta de cada espècie. Passats uns minuts, quan es va veure amb les forces suficients per continuar buscant les dues flors que li faltaven, es va dirigir cap al nou barri de la ciutat. Però pel camí, al passar pel campanar de Benicarló, va veure una bonica campaneta rosa, una flor més que clarament afegia el seu preciat ram. I a l'arribar a aquest barri tan jove, trobà l'onzena i l'última flor, una preciosa rosa fresca. Tots aquests tipus de flors que va descobrir al llarg del camí eren molt diferents. Cada floreta tenia el seu encant, diferents colors, diferents tamanys, però totes tenien una cosa en comú, la seva finalitat, decorar el món, fer-lo més bonic i més màgic. La xiqueta es va fer un elegant ram amb les 11 flors, que com ja he dit abans, eren completament diferents, però juntes es complementaven a la perfecció. I us puc assegurar que va ser el ram que més lluïa de tots els que hi havia en aquella tarima. El ram que tota fallera estaria orgullosa d'ofrenar-li a la seva Mare de Déu de la Mar en el dia de l'ofrena. Aquest conte és una metàfora amb la qual intenta plasmar l'unió que té que existir entre vosaltres. Cada una és molt diferent de l'altra, però com també ho són aquestes floretes de la història. Però com bé sabeu, juntes formeu una gran família, la família de les aigüeres, com ho feu cridar. Així que aprofiteu al màxim el vostre any juntes, perquè és únic i possiblement irrepetible. Disfruteu de la gran felicitat que transmetís Aroa i graveu musicalis amb la gràcia que té Laura per fer-los. Sense parar de jugar amb la divertida però madura Laia, els núvols on somia gran la xicoteta Lucía. Escolteu a Anna, qui té antepassats fallers, i us pot contar mil i una històries interessants mentre Joana l'acompanya ballant i cantant per posar-li més emoció. Compartiu l'energia i la puntualitat de mare, disfressant-vos i riguent en tot moment amb la riallera d'Irene. I també aporteu-vos les unes a les altres la dolçor de Mar i l'alegria de Clàudia amb aquest somriure tan bonic que les caracteritza. I ara és el torn de parlar de tu, Clàudia, la màxima representant infantil de les falles de Benicarló 2019. Coneixent-te des que vas néixer gràcies a la nostra falla, puc afirmar que eres una fallera de cap a peus des dels teus primers mesos de vida. A poc a poc has anat creixent a la vegada que també ho han fet els teus sentiments cap a les falles. Tant han crescut que has desitjat amb totes les forces arribar fins on estàs avui. I ho has aconseguit. És per això que estic molt orgullosa de tu i et dono l'enhorabona.
eres una xiqueta molt vergonyosa, però els que te coneixen bé sabem que darrere d'aquesta careta tendra hi ha una personeta molt divertida, que sempre té ganes de ballar, de jugar i de fer xalar a tota la gent que te l'envolta. Amiga dels seus amics, transparent, senzilla, educada i bona xiqueta, així és nostra fallera major infantil. Estic seguríssima de que representaràs, junt a les 10 perletes que tens al costat, tan bé a Benicarló, que contagiareu la vostra alegria a tots els xiquets i els fareu disfrutar com mai d'aquestes festes josefines. Que enamorareu a tota la ciutat amb el vostre saber estar i la vostra passió per les falles. I els jovents somriures que teniu portaran la primavera a tots els cors de la nostra població, per poder així caminar durant tot el mes de març per la senda de les flors. I com no dubto ni per un segon que ho fareu, us dono ja les gràcies. Després d'haver-vos obert el meu cor i d'haver tret del calaix del record tots aquests sentiments, toca acomiadar-se. Però abans m'agradaria dir-vos que us heu guanyat un lloc especial al meu coret. I espero que aquest sentiment siga recíproc i que em recordeu com la vostra mantenidora. Però a partir d'avui, com una amiga més, que us fa saber que sempre que us faci falta tindreu el seu suport i el seu consell. Enhorabona, boniques! Sols em queda dir, visca les falles i visca Benicarló. Moltes gràcies. El president de la Junta Local Fallera farà entrega d'un obsequi a la nostra mantenidora, elaborat pel Centre Ocupacional El Maestrat, Ibadis. Fallera Major Infantil. Aquest matí tan especial que avui compartim ens convida a somiar i a trobar la il·lusió que la vida ens permet veure en ocasions excepcionals. Tenim el gran plaer de gaudir dels perfums i els colors que aporten els xiquets de la nostra ciutat i que davant la teua persona arribaran per transmetre les mostres d'amor de tots els que vos les envien. Rebeu-les amb l'alegria que us caracteritza. Seguidament demanem la presència de qui va ser escollida pels seus propis mèrits com a fallera major infantil per l'any 2018. Ella es presenta per complir amb el privilegi que el seu càrrec disposa, lliurar la primera pleitesia a la nostra fallera major infantil. Senyores i senyors, rebem a la xiqueta Maria Orero i Maura, fallera major infantil de Benicarló 2018. Thank you.
avui acaba el teu viatge, inolvidable i ple de vivències. Tot un poble es posa als teus peus perquè has representat el teu càrrec magníficament. Has respost al 100% del que es demana d'una fallera, però el més important és que ho has fet amb ganes i sempre amb un somriure espontani. És moment de tornar al barri de la Carrasca, la teua volguda falla, però tornes enriquida i amb la gran experiència d'haver sigut durant tot un any la màxima representant infantil de la Festa Fallera. Des de la Junta Local Fallera et donem l'enhorabona perquè has sigut una gran fallera. Fins sempre, Maria Orero i Maura, Fallera Major Infantil de Benicarló 2018. Tot seguit, rebem a la coordinadora de penyes, representada per la senyoreta Jasmín Bergui i Ferrer, acompanyada pel president Eloi Cerdà i Gellida. Aragonès de Benicarló. President, senyor Daniel Martín i Cruces. Carló, Regina Major Infantil, Laia Maura i Gómez, acompanyada pel Rociero Major Infantil, Héctor Calvo i Durán, president Santiago Donoso i Galindo. Thank you.
moment de rebre a les nostres 13 comissions falleres infantils de Benicarló. Falla Amics del Foc. President infantil, Elio Ropero i Duran. Fallera Major Infantil, Erika Fernández i Cervera. President infantil, Xavi Sospedra i Albiol. Falla Els Cremats. Fallera Major Infantil, Leire Caldés i Palomo. President infantil, Marc Caldés i Palomo. Felicitem a la falla pel seu 25è aniversari. Campanar. Fallera Major Infantil, Sara Martín i Rodríguez. President infantil, Andrés Arrufat i Anton. Falla La Barraca. Fallera Major Infantil, Ona Pallarès i Sánchez. President infantil, Joan Caldés i Castillo.
Premis Conquistadors. Fallera Major Infantil, Alexia Cucala i l'Oriente. President Infantil, Daniel Vallarri García. Falla La Carrasca. Fallera Major Infantil, Noa Jiménez i Albiol. President Infantil, Ian Jiménez i Albiol. Felicitem a la Falla pel seu 40 aniversari. Mercat Vell. Fallera Major Infantil, Inés, Marci i Arnau. President, Eladio Giler i Albiol. Felicitem a la Falla pel seu 40 aniversari. Falla L'Embut. Fallera Major Infantil, Malena Tomasi Ruiz. President Infantil, Hugo Beltrán i Blasco. Felicitem a la Falla pel seu 40 aniversari. Thank you.
Falla, El Gri, copresidents Martín Menacho i Hernández i Javier Sayago i Sobrino. Falla la Paperina, fallera major infantil, Ainhoa Serrat i Guimerà. President infantil, Cristian Jiménez i Guimerà. Falla, El Caduf. Fallera major infantil, Rocío Martínez i Montaña. President infantil, Luis Martínez i Montaña. Falla Benicarló. President Domingo Roig i Marzà. És el torn de fer pleitesia la Junta Local Fallera de Borriana. Reina Fallera Infantil, xiqueta Anne Alosi Palomero, acompanyada pel vicepresident de Junta Local Fallera, senyor Jorge Blasco i Clofent. Thank you.
Fallera de la Vall d'Uxó, Fallera Major Infantil, Xiqueta, Carolina Sánchez i Fotocada, acompanyada pel vicepresident de la Junta Local, senyor Gregorio Moreno i Moreno. Presentació de les festes patronals de Benicarló, les dametes Lucía Ancosta i Vallès, Adriana Beltrán i Barba, Lucía Mejías i Soriano, Clàudia Morena i Casté, acompanyades pel consejal de festes i falles, senyor Ildeanyó i Lores. En aquests moments serà el president de Junta Local Fallera qui ens dirigirà unes paraules. Alcaldessa de Benicarló, regidor de Festes i Falles i resta d'autoritats, falleres majors de Benicarló i Cos d'Honor, reina i dametre de les festes patronals, Junta Local de Borriana, Junta Local de Vall d'Uxó, representant de les tres comissions falleres, entitat sociocultural de la nostra ciutat, cossos de seguretat, fallers, mitjans de comunicació, amics, molt bon dia a tots. En primer lloc, felicitar la protagonista d'aquest matí faller. Clàudia, moltes felicitats. Per fi ja eres la fallera major infantil de Benicarló 2019. Avui comença un any que segur que recordaràs tota la vida. Representaràs tots els xiquets de Benicarló
i encara que eres un poc vergonyoseta, la teua dolçor, el teu saber estar, la teua il·lusió i la teua sang no barriera que portes dins faran que sigues una gran fallera. Avui, la teva família i la teva falla, nou barri, estan vivint un somni, veient-te asseguda en este tro, o només següent les falleres majors de Benicarló. Però si algú està ben orgullós aquest matí, ells són els teus pares i la teva germaneta, els quals avui veuen com per fi ja eres la fallera major de Benicarló 2019. Clàudia, aquest any no et faltarà el recolzament de ningú, perquè Mar, Mara, Laura, Irene, Anna, Clàudia, Aroa, Lucía, Joana i Laia formaran part de la teua cor d'honor i totes juntes disfrutareu de l'experiència que en este moment comenceu a viure. Gaudiu juntes de tots els moments, moments xicotets però intensos i per això inolvidables. Enhorabona a totes. No voldria oblidar-me en aquest acte d'aquella que ha sigut la nostra fallera major infantil de Benicarló 2018. Maria, què puc dir de tu? Malgrat no ser el teu compi oficial, he vist des de la meva posició de presi tot el que has disfrutat aquest any 2018. Has acudit a nombrosos actes i en tots has estat impecable. Eres una xiqueta increïble. Sempre tens un somriure preparat per a tots. Més per mi quan m'enfado en agora, eh? Tens un gran cor i he vist com t'has emocionat amb facilitat. Així puc afirmar que eres una gran fallera i per aquests motius la teva falla, la Carrasca, pot estar ben orgullosa. Gràcies, Maria, a tu i a tota la teva família. També voldria agrair a tota la teva cor d'honor aquest magnífic any que hem passat. No sé quina de totes ha sigut la més entremaleada, la més simpàtica, la més responsable, la més fallera. I en companyia dels vostres familiars heu fet que aquest any sigui un any diferent, ple d'harmonia i de molts moments difícils d'esborrar. Ha arribat el moment de donar el torn de paraula a una altra persona molt important en la vida fallera de Maria. Ell és el teu falleret infantil, el vice Ernesto. Una vegada que me toca parlar i me fico afònic. Espero poder expressar el sentiment. Pareix que va ser ahir quan vaig anar a buscar-te per primera vegada. I em vas preguntar on anem? Jo et vaig contestar a Vinaròs. I tu em vas dir a Vinaròs? Des d'entonces, cada vegada que anava a buscar-te, jo et preguntava, saps on anem? I tu em dies a Vinaròs. Però la veritat és que anàvem a l'auditori, a l'Ajuntament, a les Drassanes, plaça Constitució, Església Sant Bertomeu, Santa Maria, Rocío, Casa Aragón, Casa Andalucía, Consolació. I per a colmo, a estos de la Junta només els ocorreix organitzar un homenatge a les falleres majors de València. Vamos, que només es quedava a quedar baix del pont de l'autopista. Maria, quan anava a buscar-te, la teua mama Estíbaliz sempre me tenia el cafè preparat. I si estava arreglant el vestit de valenciana, eixe que també llueixes, el papa Juan cridava, «Esti, quin cafè li poses, Ernesto?». A tot això, Martina, la teva germaneta, mirant-me de dalt a baix com anava vestit, però això sí, sense acostar-se massa per no donar-me els dos besitos de rigor. Martina? Maria Orero Maura, fallera major de Benicarló 2018, gràcies a tu i a la teua família per haver-me deixat gaudir al teu costat del teu somni. Gràcies per tot, família. Ja fa 4 anys que fe de compte amb mi per estar al seu costat, com a vice, encara que no sé molt bé el per què. Gràcies per tot, Fede. 4 anys que he tingut l'honor d'acompanyar a 4 princeses, Carla, Noa, Nàdia i Maria. Ara et toca a tu, Clàudia, que per cert, estàs guapíssima. El meu 5è i fantàstic any que passarem junts. Gaudeix cada moment del teu mandat amb la meravellosa cor que tens. Enhorabona.
no voldria deixar de donar les gràcies als altres dos vices, Ivan i Rafa, i a la resta de companys de la Junta pel suport en el meu accident laboral, encara que havia d'aguantar les gracietes amb el ditet així. I per a finalitzar, m'agradaria aconsellar a tot el món faller passar per la Junta Local Fallera. A part que és una experiència única, ens ajudaria a globalitzar el sentiment que tots tenim per la nostra falla. Visca Benicarló i visca totes les falles de Benicarló. Una saltació, com cal, ha de tindre un mantenidor, i en aquest cas, una bona mantenidora. Eva, va ser fallera major infantil de Benicarló l'any 2010, i les teues paraules han expressat quan estimes aquesta festa i quina gran fallera portes dins. Ningú millor que tu podria per expressar tots els sentiments que en un dia així es poden sentir. Sentiment de tendresa, sentiment d'amistat, sentiment de festa i alegria. En poques paraules, sentiments d'una gran nou barriera a una altra gran nou barriera. Eva, moltíssimes gràcies per acceptar aquest repte, un repte que has complit en nota, i tots els aquí presents estem orgullosos del teu parlament, que ens ha arribat ben a dins. Eva, en nom de tota la Junta Local i en el meu, moltes gràcies. Vull felicitar totes les falles que en este 2019 celebren els seus aniversaris. Falla l'Embut, falla Mercat Vell i falla la Carrasca pel seu 40è aniversari i falla els Cremats pel seu 25è aniversari. A més, vull felicitar totes les comissions falleres de la nostra ciutat pel gran treball que fan per les nostres falles, treball que cada any resulta més complicat degut a tots els problemes que sorgeixen. Però, com sempre, totes les persones que formem aquest gran col·lectiu els superem a nota. Un exemple d'aquest gran treball i de la gran germanor que es viu a esta ciutat va ser l'homenatge realitzat el passat 6 d'octubre a Benicarló. En aquest homenatge, Benicarló va rendir honors a totes les falleres majors de la comunitat valenciana. Va ser un dia on vam demostrar a la resta de valencians que som fallers de veritat i ho pregonem als quatre vents. Vam tindre el suport de l'Ajuntament, de la ciutat, a qui li estem profundament agraïts. Eixa germanor de la qual us he parlat, fa uns segons, el va fer evident eixe dia. Una sèrie de factors, com són el treball en bona companyia, van donar com a resultat eixe gran acte, dels quals s'ha parlat per tots els racons de la comunitat valenciana. Gràcies a tots per fer-ho possible. Molt bon dia a tots, gràcies per la vostra assistència i visca les falles de Benicarló. Ara és el torn de que l'alcaldessa de la nostra ciutat, la senyora Charo Miralles i Ferrando, li faci pretesia a la nostra fallera major infantil i ens dirigirà unes paraules. Jo faré més curtet, perquè ja és hora d'anar quasi fer. I a més a la tarda tornem. Bé, Clàudia Verge i Alberic, Cor d'Honor, Fallera Major 2019, Clara, Falleres Majors, Nagore i Maria, 2018, president i membres de Junta Local Fallera, Reina de les Festes, Corporació Municipal, Dames Infantils, Falleres Majors i Fallers Majors i presidents de les Falles de Benicarló, Falleres, Reina Fallera de Borriana, Reina Fallera Infantil de Borriana i Fallera Major Infantil de la Vall d'Uxó, presidents, falleres majors de totes les falles, amics i amigues, molt bon dia. Com cada any, a finals de novembre, ens trobem en este auditori Pedro Mercader perquè fem l'exaltació de la xiqueta que representarà a Benicarló, allà on les falles demanen al nostre poble com a poble faller. Clàudia, tu i la teua cort sereu les ambaixadores de tots els xiquets i xiquetes de Benicarló, una responsabilitat que compartiu en els centenars de fallers i falleres de Benicarló que fan festa i als quals animo a difundir-la per tot arreu.
Com a alcaldessa, vos dono les gràcies a vosaltres i a les vostres famílies per acceptar la representació. Gràcies també a Maria. No haguéssim pogut tindre millor fallera major infantil 2018. Penso que tant Ernesto com Fede han plasmat perfectament el que ha sigut, el que vius les falles, el que les estimes i el que has gaudit en aquest any, tu i la teua cor. Gràcies, Maria. Agrair també avui la presència de la Reina Fallera Infantil de Borriana i de la Vall d'Uxó. Els pobles fallers de la província tenim en comú aquesta festa tan valenciana, una festa que ens uneix i que ens identifica com a poble. Porteu les meues salutacions a les vostres alcaldesses, a les meues amigues i companyes Maria José Safont i Tània Baños. Felicita també a Eva, la mantenedora d'este acte. Eva, enhorabona. Tu, millor que ningú, també pots plasmar en este acte el que se sent, no?, com a fallera major infantil. Ho has sigut tot. I ara ja, com a universitària, ens has demostrat tot el que sents i tot el que has dit. Estem molt orgullosos de tu. Enhorabona, Eva. Clàudia, Eva va ser també fallera major infantil de Benicarló. Qui sap si d'aquí uns anys tu també podries ser la mantenedora d'un acte, com també va ser Nàdia, que avui ha presentat aquest acte, a les que felicito també a Nàdia i a Ingrid pel seu desparpajo i també per el seu ben presentat l'acte. Enhorabona també a les dues. Bueno, ja per acabar, perquè a la tarda seguirem en l'acte on Clara serà la protagonista, simplement dir-vos que des de la Corporació Municipal, que jo presidixo, estarem sempre al vostre costat, al costat de les falles i al costat de les falleres majors i de les Corts d'Honor, brindant-vos sempre l'afecte i el suport necessaris perquè porteu a terme la vostra missió de la millor manera. Estic convençuda que al final, entre tots, haurem après a veure la festa des dels vostres ulls de xiquetes il·lusionades. Res més. Visca les falles, visca Benicarló i fins a la tarda que seguirem. Clàudia i Cor d'Honor, els fallers infantils i la vostra ciutat, vos desitgem que des del vostre regnat gaudiu al màxim del vostre any. No vos perdeu cap acte, perquè somni com aquest no el podreu repetir mai més com a falleres majors infantils. Per acabar, preguem als assistents que es mantinguen en els seus seients per deixar eixir a les falleres. Gràcies i visca les falles de Benicarló! Espanya, tots a una veu, germans vingau, i en el taller i en el camp remoregen cantis d'amor i més de pau.
i és la veu de l'aigua cantista alegria, acordats al ritme de guitarra mora. Brindem fruites daurades, els paradisos de les riberes. Pensem les arracades, veig les arracades de les palmeres.